Què, senyora? Què li sembla aquest rap? És maco, però jo li he demanat unes sardinetes, Aigua! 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 Hola? Que hi ha algú? Des que manen els socialistes, els mercats estan buits, tu, és terrible. I ara em foto campanya, jo. Anem. És que sempre igual. Quan hi ha campanya electoral no hi ha qui vingui a la plaça, No cal que ho juris. Merda!